El fet de dir-se banc també hi ha qui ho critica en aquest moment. Diu, canvieu-li el nom. Però esclar, és que nosaltres som el banc alternatiu. Som l'únic banc que no vol diners. Som l'únic banc que ens fa igual a tots, perquè parlem d'hores quan parlem de la nostra moneda. El que passa és que totes les feines donen igual. No un ensinistrador que n'hi val 10 hores i una que t'acompanya a fer la compra te'n val 2, sinó que tot es mesura pel temps horari, per tant tot val el mateix. Participar en el Banc del Temps per mi ha estat com un bien, ja, por fin, ja ho hem aconseguit, perquè fa molts anys que la meva generació en parla de hem de crear un espai en el que no existeixin els diners, en els que tots ens apuntem a oferir coses, i finalment s'ha fet fantàstic. Una societat del futur, segurament els bancs del temps o activitats similars al que és un banc del temps haurien de tenir un paper més important. La història ve d'Itàlia, és a dir, l'experiència pilot ve d'Itàlia. Això s'enmarca no només des d'una experiència comunitària, com els que coneixem els bancs dels temps actuals aquí a les nostres ciutats, a Catalunya, sinó s'ha d'entendre dins d'un marc més ampli d'una reivindicació de les dones de l'esquerra italiana per millorar les condicions de vida de les dones. En aquest marc més ampli, si no recordo malament, l'any 2000, hi ha una proposta, un bon projecte de llei dels temps, que es deia Les dones canvien els temps, no? En propostes polítiques per intentar, a través del temps, treballar aquestes desigualtats entre homes i dones. I això té lloc a Itàlia dels anys, et diria, els anys 90, més o menys, no? Que acaba en aquesta transformació, en aquest bon projecte de llei, que mai va ser, però després s'introdueix en una posterior llei, un bloc sobre polítiques del temps a les ciutats. La ciutat, a més, es viu com el centre de la vida quotidiana, allà on viuen dones i homes i on fem habitualment la nostra vida, no? I llavors el món local, i per tant els territoris locals, com el nucli des d'on es poden articular tota una sèrie de mesures que intervenen en aquesta distribució dels temps quotidians, no? El Banc del Temps, en aquest sentit, apareix com un servei o una proposta d'actuació que pot servir per regular aquests desfasaments en els temps de vida, no? I això ve d'una proposta, jo reivindico el paper de les polítiques de l'esquerra italiana de vessant feminista que van apostar per aquestes polítiques. I a Prato, per exemple, l'Ajuntament de Prato és pioner en tirar endavant una regulació dels temps de les ciutats, i el Banc del Temps també hi apareix, no? Naturalment, és ràpidament que s'incorporen els homes, perquè de seguida es veu que no és un projecte només de dones, és un projecte de veïns i veïnes, doncs, que s'ajuden entre ells, com s'ha fet tota la vida, i recuperen el valor del que representa viure a prop d'algú que en un moment donat et pot donar un cop de mà. I tan aviat com arriba, doncs, les noves tecnologies, que és una miqueta més tard, quan s'incorpora el primer ordinador sobre la primera pàgina web i comencem a tenir correus electrònics per comunicar-nos els uns amb els altres, és el moment en què entra el sector més jove de la societat. Que els objectius de quan va començar el Banc del Temps eren molt clars. Era un projecte d'ajuda entre dones. Per tant, era allò de jo vaig a comprar, faig la compra per tu, jo vaig a recollir els nens, recullo els teus i te'ls porto, totes aquelles tasques que es consideraven domèstiques amb etiqueta de dona. Això també ha canviat. Quan s'incorpora l'home, s'incorpora amb serveis etiquetats home, és a dir, fent bricolatge, carregant mobles a la millor per fer un transport, però sí que és veritat que els serveis que feien els homes i els que feien les dones eren molt diferents. Això avui no passa. Avui podem enviar una senyora tranquil·lament amb una màquina de taladrapos a una prestatgeria. I, de fet, algun dels bancs del temps que s'ha obert, com va ser el cas de Ribes Vací a Madrid, perquè aquest model barceloní ha estat copiat a tota Espanya, doncs va obrir el Banc del Temps a través d'un projecte europeu que parlava de tema d'igualtat de gènere. I el que feien a través del Banc del Temps era intentar canviar el rol
dels homes i de les dones dins de la societat. Per tant, quan tenien una demanda d'aquestes etiquetades d'hora, planxar, cosir, cuinar, intentaven enviar-hi un home. I quan tenien una d'aquestes que doncs, sempre pensem això ho farà un home, doncs intentaven enviar-hi una dona, fins a anar dient tot el que es fa dins i fora del banc del temps ho pot fer qualsevol persona. El que passa és que totes les feines es veuran igual. No un ensinistrador caníbal 10 hores i una que t'acompanya a fer la compra te'n val dues, sinó que tot es mesura pel temps horari, per tant tot val el mateix. Van del temps de Terrassa el que vol és que sigui un intercanvi entre tota la ciutat, que no es limiti en fer intercanvis bilaterals, és a dir, una persona dintre del llistat de serveis escull una necessitat que té i llavors demana o ell dona aquesta necessitat que pot ser requerida per una altra persona. Si jo dono una classe d'anglès, per exemple, pues després jo tinc un crèdit, tenim un xec d'una hora, per demanar jo a la vegada un servei que tingui allà. Aquí poses el nom, cognom i nom, número de soci de la persona que t'ofereix el servei, i l'edat, la tasca realitzada, com avui sessió de ioga, no? I aquí poso el meu nom com a que jo l'he rebut, cognoms i número de soci per reconèixer que he rebut aquesta hora i mitja. I m'agradaria anar a caminar, conèixer gent, perquè fa poc estic aquí a Terrassa, soc de Sabadell i conec molt poca gent. Diguéssim que el banc del temps m'ha fet tenir més confiança a l'hora de, per exemple, fer això, grups, no? de les meves capacitats, com sigui l'anglès, la fotografia. Bé, el Banc del Temps no neix com un projecte enfocat a la crisi. De fet, nosaltres ens hem enfadat de vegades amb algun mitjà de comunicació que ens trucava per dir, escolta, volem fer un reportatge dient que la gent que s'apunta al Banc del Temps, doncs, si abans no arribava a fer de més, ara hi arribarà. I nosaltres ens hi hem negat, perquè la idea no és aquesta. La filosofia és que canviem la nostra manera d'entendre l'economia normal, que mirem de gastar menys del que gastàvem, perquè moltes coses les podem aconseguir sense diners, però això no vol dir que nosaltres anem a enganyar la gent i a dir-li, escolta, tu apunta't al banc del temps que a partir d'ara, escolta, flors i violes, perquè no és així. Sí, és veritat que si de mica en mica nosaltres anem mentalitzant-se en que cada vegada que vull alguna cosa, la primera idea serà, puc aconseguir-ho del banc del temps sense haver de pagar amb euros i pagant amb hores? Però sense treure-li valor a les hores que donarem a canvi del que rebem. En la crisi apareixen altres formes de solidaritat per necessitat, és a dir, no només banc del temps, no? És el que jo visc quotidianament en una zona de Barcelona prou empobrida, i sí que és veritat que des de la crisi el que s'observa és un creixement de voler participar i voler ser solidari. Per tant, s'organitzen diferents activitats ciutadanes, molt a nivell no institucional, no pensat, per fer front a les situacions de necessitat social. Bueno, es va incorporar l'any 2012 i tot prové del programa d'usos del temps, en el que una de les accions importants que volíem engegar era el banc del temps. Aquesta xarxa va començar amb la idea de que, com estàvem a plena crisi, pues, que fos un banc del temps en temps de crisi, és a dir, quan un, suposem, no suposem, sabem ja certament que hi ha molta gent que, pues, que està a l'atur i que té temps
i que, a més, necessita d'habilitats de comunicació, de convivència amb altres persones, per tal de cuidar l'autoestima, però també per rebre i per donar allò que sabem fer. Ens estem trobant que des de serveis socials ens estan arribant derivades moltes persones que estan en una situació en aquest moment una mica de baixa autoestima, pel motiu que sigui, pot ser un motiu econòmic, com el fet d'estar aturat durant molt de temps o tenir problemes econòmics a la família, però també pot ser problemes de soledat. Soledat d'aquella que a vegades dius, però si tens família, sí, però tot el dia és fora de casa. I tens aquella persona que està sola a casa, sigui gran o no sigui tan gran, o aquella persona que acaba d'arribar aquí, que no coneix bé l'idioma i que, per tant, també es troba molt sol. I a dintre del banc del temps és rebut des del primer dia com si portés tota la vida aquí. Pensar que sortirem de la crisi i ens sortirem ben parats, per mi és una fal·làcia, és a dir, els processos de precarització, de flexibilitat de la vida, no només del temps de treball, és a dir, tota aquesta precarietat de la vida de les persones, difícilment, encara que es torni a crear ocupació, que ens tornin a dir que estem al final del túnel, ens sortirem ben parats aquells qui no tenim, o per aquells qui les condicions de vida no són prou òptimes. Per tant, jo crec que si bé possiblement estarem en un futur on hi hagi ocupació, s'haurà de veure quin tipus d'ocupació, i més aquestes seran males condicions, i per tant, la situació de crisi per mi, o canvien molt les coses, serà perpètua per la gran majoria de la població, no? Per tant, possiblement, si això ja s'ha començat, o si diem que s'observen petites tendències a que la gent s'articula una mica més, perquè ja no sé si per necessitat o per consciència, és el que no tinc del tot clar, possiblement també al llarg del temps això pugui ser molt més sòlid. No? El que no hauria d'anar lligat a la situació econòmica, perquè això ja ho parlàvem fa 10 anys. O sigui, quan vam començar a veure que jo sé tocar el piano i que tu saps tocar la guitarra i que no només cal que ens apuntem a tocar junts, sinó que potser també podem oferir a altra gent que aprengui a tocar el piano i que aprengui a tocar la guitarra, però no des de l'intercanvi econòmic, sinó des de l'intercanvi de, ostres, se m'ha trencat l'aixeta. Si jo penso en una realitat alternativa, més òptima per unes condicions més dignes de tothom, ens hauríem de replantejar com estan repartides les coses, no? I en aquest replantejar-nos com estan repartides les coses i com està repartit el treball, el temps del treball o les rendes, això implicaria un canvi revolucionari, si voleu, no? És a dir, anem a repartir-nos tot d'una altra manera. Evidentment, el focus actual, que és com t'organitzes la vida, que és el treball assalariat, perquè sigui assalariat, o si ets emprenedor, ara que ens agrada a tots ser emprenedors, doncs emprenedor, això hauria de tenir certa menys centralitat en l'organització de la nostra vida, perquè al final tampoc és font de satisfacció ni és font de benestar quotidià. Acompanyament per fer footing per ciutat o muntanya, o guia turística a Barcelona, visites guiades a exposicions, però veus, acompanyament per fer footing sí que existeix. El perfil de les persones que s'apunta és un molt bon perfil, és gent que ja té molt bons valors i que, bueno, aquest projecte, pues, el veu no només com una cosa de present, sinó com una aposta de futur, pues, bueno, en una altra forma diferent de consum, per exemple, i de relació amb les persones. La diversitat de grups de persones que ens arriben dient hem sentit a parlar del Banc del Temps i voldríem obrir-ne un, és immensa. És a dir, que ens arriben des d'associacions de veïns, associacions d'immigrants, que ho veuen com un projecte d'inclusió social de nouvinguts, ens venen des d'escoles, com t'he dit, des de moviments alternatius, com puguin ser tots aquests moviments d'indignats i de 15M, etc. Una societat del futur, segurament els bancs del temps, o activitats similars al que és un banc del temps, haurien de tenir un paper més important. Sí, és veritat que també hem utilitzat el banc del temps per fer molts intercanvis entre gent de diferents generacions. És a dir, que la gent gran, amb tots aquests coneixements que ha anat acumulant al llarg de la vida,
i que moltes vegades no tenen res a veure amb haver anat a la universitat o no, sinó que és, avui en dia, per exemple, amb temes d'economia. A mi em dona una lliçó d'economia domèstica més important i més aplicable a casa meva aquell jubilat que passa amb 400 euros al mes que el gran economista de la universitat que em parlarà de la macroeconomia, però que jo no la puc aplicar en el meu compte corrent ni a casa meva. Dintre de tots els serveis que estan incorporats per les persones, doncs hi ha d'acompanyament a gent gran. I, clar, hi ha molta gent jove que a vegades no té contacte amb gent d'altres generacions, i això el que vaig veure era no només la sorpresa, sinó positiva per part de la persona jove que començava a tenir contacte amb una persona gran i va veure les seves limitacions, doncs que no tenen cotxe, no poden anar al metge, i em va quedar com que era una font de coneixement i de relació que probablement sense aquest projecte no l'hagués tingut aquella persona jove. Que iniciatives d'aquestes es posin en marxa, si és amb l'impuls de l'administració, pues potser està bé, no? Perquè també segurament voldrà dir que l'administració també ha pensat sobre temes d'igualtat, sobre temes de distribució del temps, per tant és simptomàtic que des d'una administració pública es promoguin aquest tipus d'activitats. I a vegades les administracions a vegades, no dic sempre, no? Hi ha polítiques que també, si són fomentades des d'aquí i es posen en evidència casos exemplificadors, doncs és una bona pràctica, no? Em sembla que és dèbil per transformar el conjunt de la realitat social. No vull dir amb això que no sigui important desenvolupar activitats com aquestes o experiències com aquestes, que penso que són molt positives. De fet, estem parlant de bancs del temps dintre de tallers de formació per aturats de llarga durada, explicant-li que pot millorar el seu currículum a través d'intercanviar coneixements amb altres persones. Dir que si podríem viure del banc del temps, no ho sé, és que segurament el que hauríem de viure és repartir-nos igualitàriament els treballs, és a dir, treball assalariat o treball productiu per tothom, tenint en compte totes les qüestions mediambientals, igualitàries, etc, però també tothom ha de fer treball domèstic i familiar, i tothom ens hem de cuidar i hem de cuidar els altres, perquè si no la vida és insostenible, o almenys és insostenible per una part de la població, no? Per tant, crec que és una bona experiència, que posen de relleu certes coses, que la societat s'hagi d'organitzar com abans dels temps sigui la il·lusió, no ho sé, no, això jo no ho tindria tan clar. Per tant, jo crec que tornar a aquell tipus de mentalitat on tot ho puc pagar amb diners, i el que jo no sé pagar amb diners ja m'ho farà un altre, jo crec que això s'ha acabat. S'ha acabat. No diré que no hi hagi persones que segueixin en aquesta línia, però la majoria, i sobretot la gent jove, té clar que això no ens porta enlloc. Participar en el Banc del Temps per mi ha estat com un bien, ja, por fin, ja ho hem aconseguit, perquè fa molts anys que la meva generació en parla de hem de crear un espai en el que no existeixin els diners, en els que tots ens apuntem a oferir coses, i finalment s'ha fet fantàstic.